I continuarem amb el més fascinant món de la música. En este cas, anarem a viatjar una miqueta en el temps, perquè hi ha un grup que s'ha especialitzat precisament en investigar, no? I traure la llum música antiga, música barroca i música renacentista. Per això contem així amb la presència de José Duce, director de Amistis. Benvingut. Gràcies. Quina autèntica meravella, no? Jo quan veig gent com vosaltres, no? Que decidiu investigar, no? Submergir-se, no? Una miqueta antropològicament en i bussejar en la música del passat, no? Recuperar-la, traure-la a la llum, em pareix fascinant, no? I aquest procés d'investigació. Sí. Sí, és molt màgic, perquè és que és agarrar papers que potser porten amagats en un calaix 400 anys, no? O que estan en un arxiu, o en, bueno, que estan ahí amagats, que no han tornat a sonar des del dia que se va escriure o que, bueno, pues que la polsa s'ha amontonat, agarres esos papers que són els mateixos que va agarrar el compositor del seu moment i torna a sonar i torna a la vida. Això és meravellós, és màgic. Sí, sí, sí. I com és, per exemple, vull dir, què sents, per exemple, quan trobes una partitura antiga, José, te la trobes i dius, uau, quina és la primera sensació que cobra? Home, la primera és molta curiositat. Primer, perquè tu quan agarres un paper ja veus certes coses. A vegades veus molta marca de la mà que ha agarrat i ah, pues aquest paper l'han cantat moltes voltes. No? Sí. Era del gust, no? Perquè està molt sobaet. Sí, sí, sí. A vegades n'hi ha indicacions, perquè, pues, potser alguna notació, això pa fura, no? De tal que té que cantar-ho. I ja tens una idea de com era el dia a dia de la gent per les coses que anaven apuntant. A vegades quan era música que cantaven els xiquets, n'hi ha garabatos per raere que els crios han ficat, ja estic fart de cantar això. I pues, clar, els xiquets eren xiquets i feien el mateix que fan ara. I aquestes coses són com que fas un viatge en el temps i que és al·lucinant. I el següent és dir, bueno, anem a veure això, quin misteri té raere. I clar, quan ja comences a agarrar el paper, un altre paper, comences a muntar-ho en el programeta informàtic i ja li dones i ja tens una idea general, dius, val, això té bona pinta. I ja quan el passes als músics, ja això és el més. Clar, no? Vull dir, encara, encara, no sé, fem un repàs musical, no? Al llarg de la història, no? Sobretot ara, no? On se mesclen diferents estils, no? Hi ha, per exemple, bueno, la fusió, no? Sempre hi ha confusió, encara que avui estem a l'època de la fusió, no? Quan descobrissis això, que te colpeja, no? Emocionalment, no? Dius, uau, este home inventa algo, no? Sí. Tan meravellós que avui dia se mantindria perfectament vigent, no? Sí, i és que a més, quan tu això el transportes i el portes als concerts, veus que la gent se queda aixina contenent. Ens ha posat moltes voltes, no? Que potser fem un concert i em diuen, però això és meravellós, això no ho he tret. Diu, no senyora, això és d'ací de casa, que no se m'ha anat a Berlín a agarrar aquestes partitures, això és de músics valencians. I la gent no se ho creu. I és que n'hi havia molts bons músics que treballaven el seu dia a dia, perquè bueno, era una feina per alimentar-se, i tot aquest treball que van fer se va quedar almacenat. I ara la tasca és la de tornar a obrir aquests calaixos i aquestes caixes i a veure què és el que n'hi havia ahí. Anem a centrar-nos en l'últim treball d'investigació, de creació, no? Perquè al final investigar és crear també, no? També, o recrear algo que ja s'ha inventat. José, clar, vosaltres feu un homenatge, no? En l'últim disc, no? Que és Alonso Suárez de la Fuente, un mestre de capella, no? De catedrals, que va treballar en Cuenca i a Cádiz també, no? A Sevilla. A Sevilla? Sí. Com va ser aquest procés? A partir de... com te naix i aquesta sensació d'acostar-te a aquest compositor? Aquesta és la primera volta que és el compositor el que ve a mi i no jo a ell. Perquè això va ser un projecte que s'estava, bueno, s'havia gestat des del CIDOM, des de la Universitat de Castilla-La Mancha, és un apartat que té un vincul en el CSIC, i ells ja havien investigat el que era la música, però mai l'havien gravat, sí que s'havia publicat, però ahí estava. I clar, jo sí que tinc un vincul a la Universitat de Castilla-La Mancha, perquè ja havia fet la meva tesi ahí, ells coneixen el meu treball, i me van encarregar el agarrar la música i donar-li vida. Que bé. Anem a veure algunes imatges, realització, Mati, per favor, perquè són bastant interessants, no? Ahí tenim, clar, això on és? Això és en Requena, en l'ermita de Sant Sebastià, i a més agrair-li a l'Ajuntament de Requena que sempre, bueno, col·labora amb nosaltres i ens dona totes les facilitats del món. I ahí el que podeu veure són els diferents cantants i el conjunt instrumental que van triar per acompanyar aquesta música. Són tots instruments, són rèpliques d'instruments antics. Ahí primer hem vist un baixó, que és com un
un fagot antic, sí, que s'utilitzava molt per fer les veus greus, per a doblar la veu del baix o per fer la del baix continu. També tenim la vihuela d'arco, el que tot el món coneix com la viola de gamba, que és instrument de corda que se fica entre les cames, no? Per això, sí, diuen gamba, perquè en italià gamba és cama i se toca l'ai. I utilitzàvem l'arpa i l'orgue. I després tot és música a dos i tres cors. Per això en les imatges es veu que n'hi ha cantants a cada una de les parts dels instruments. Ahí tenim l'arpa, Manuel Vilas, que és un artista... Este és l'instrument que dius tu, no? La viola de cama? De no, ese és l'arpa. I la viola de gamba... No l'ha eixit encara, no? No ha eixit, crec que ha eixit un poquet al principi. Això era el baixó, el que se veia al final. I este és el Fred Fernández Pons, el nostre tècnic. Mira, eixa és la viola de gamba. Vale, que meravella. Sí, sí, a més té un so tan dolç i tan bonic que és, és una passada. Clar, i clar, anar-se en un espai, com, no? en Requena, no? Sí, en Requena. Imagina que la sonoritat seria... Molt bona, molt bona. Sí, perquè a més tinguérem la sort de que és un espai que, com tot l'artesonat és de fusta, no rebotava massa el so, sí, i la veu quedava molt nítida i se sentia tot molt requete bé. Clar. Qui participa en el grup? Perquè és molt eclèctic, no? Participa gens de... Sí, normalment la base que tenim nosaltres és la base dels cantants. En aquest cas n'hi hagués un parell de cantants habituals que no poguen estar per problemes d'agenda, però vamos, la base són els cantants, que en aquest cas va ser de sopranos tinguem Quiteria Muñoz, Carmina Sánchez i una mezzo que és Adriana Mayer. Després comptarem en un contratenor nou, que no havíem treballat mai en ell, però que és fora de sèrie, que és Gabriel Díaz, sí, Míriam Arnuc, una altra alt, i després els tenors Jorge Morata, que també és un habitual, Josema Bustamante, que també és un habitual, i el baix Giorgio Celenza. I després, pues, això, els instrumentistes eren Ovidio Jiménez, en el baixó, Ignasi Jordà, l'organista, Maria Saturno, viola de gamba, i Manuel Vilas. M'encanta la memòria que tens. Home, vas fent repàs. I Manuel Vilas arpa. Això, el que té que fer un director és recordar els noms, és molt important. Sí, sí. I no deixar-te a ningú. Sí, sí. Conta una miqueta, no? Estem parlant que heu recuperat 11 peces, no? Per al disc. De... Sí. Com ha sigut, per exemple... Quin és l'ordre, per exemple, d'escoltar, no? Per això és una cosa que a mi m'agrada molt, no? Perquè normalment això no se valora, clar, però quan una persona crea, no? Crea la primera, la segona, la tercera, en funció de crear una sèrie de sensacions, no? Sí. Sentiments, sí, en aquest cas en l'oient, no? Clar. Com és? Conta'ns una miqueta, destripa-nos una miqueta com és el disc. En aquest cas, jo el que faig és... Clar, n'hi ha que pensar que aquesta música no estava pensada per escoltar-la en un disc. I clar, al traure-la del seu context, perquè clar, nosaltres estem escoltant música en la nostra mentalitat moderna, però això s'utilitzava per una missa, o per un soterrar, o per el que fora. Clar, si tot això te ho molles en casa de tiró, pues, potser t'entra bé o no t'entra tan bé, depenent del dia com el tingues tu, o el que t'agrada aquest tipus de música. Sí. Jo el que faig a l'hora de triar l'ordre és un poc buscar que estiga tot un poc compensat. Pues, potser la primera peça és una que és més lleugera, o que té uns efectes sonors un poquet més espectaculars, perquè quan tu comences el disc dius, ostres, me pica la curiositat, perquè sí, si no coneixes aquest autor, com t'arrimes ahí, no? Pues a lo millor si algú se li troba en Spotify i li dona la primera, que tinga ganes d'escoltar la segona. I després ja s'anar buscant les peces que són un poquet més denses, intercanviar-les en peces que a lo millor hi ha solistes, o que els instruments tenen un poquet més de pes, sempre perquè l'escolta siga molt lleugera i molt agradable i que tinguis ganes de tornar a escoltar. Clar, clar. I és la gràcia, i que el recomanes. I que el recomanes, que per cert, com podem accedir al disc? Està sí, presentat, o sigui, està ja a la venda? Ja està a la venda, en qualsevol portal digital, en les tendes també, dentro de nada estarà ja ahí, perquè Brilliant Classics té distribució internacional i sempre estan, pues, en qualsevol tenda, Corti Clés, en qualsevol molt lloc. Bé. I després portes digitals tipus Spotify, Amazon Music, en qualsevol. També poden sí, trobar-lo sí, ahí. És molt fàcil de trobar, i en YouTube també. Ajà, fantàstic. José, tu com a director que pots estar de 2010 en Amistis, quan acabes un projecte com este d'investigació, de recrear una cosa que es va fer en el passat, no, donar-li vida, no, treure-ho a la llum, sí, utilitzem la metàfora que vulguem, no? Tanques un cercle i encetes un nou, o te quedes encara una miqueta ahí saborejant tot allò que vas fer? Jo és que estic un poc malalt d'aquestes coses, no? La sí, música la tinc clava, i jo acabo un projecte
i el meu cap ja està pensant en dos o tres més. I com aconseguir els diners, com aconseguir la promoció, com aconseguir tot per muntar-ho. Perquè sí que és de veres que quan acabes tot el procés d'una gravació, clar, això, gravar comporta primer arreglar la música, després pensar quin tipus d'instrumentació, perquè els instruments no, el compositor no te diria ahí toca este, aquí toca l'altre, no? Això és una cosa que tu, investigant com se feia la música en aquell temps, has de decidir quin tipus d'instruments podrien ser i tenint en compte quins instruments treballaven en aquest compositor, tu dius, pues bueno, vaig a utilitzar este i aquell, però en la partitura no ho fica. A vegades, però quasi no, mai. Després d'això tens que pensar en la plantilla, qui pot tocar, qui no pot cantar, qui tal qual. Després tens que muntar-ho tot, els assajos, enviar, bueno, estudiar els papers, després gravar-ho, que en aquesta gravació ens va passar de tot. Sí. Després de gravar-ho tens que fer l'edició, triar les tomes, estar treballant en el tècnic de gravació, i quan ja ho tens tot, ja és després el llançar la discogràfica, fer les notes al programa, bueno, fer-ho tot, i quan ja ho tens tot, sí, dius, ja no vull que escoltar-lo d'ací un mes o dos. Per això estàs un poc com que sí, tens el cuquet d'escoltar-ho, però, sí, però ja estàs pensant en un altre. Estàs pensant en un altre. Mira que bonic, aquesta imatge és preciosa. Sí. Aquesta imatge... on és? Això és en Saragossa, un concert que farem en l'Iglésia Santa Isabel de Portugal, un festival molt important que n'hi ha allí, que ja porten 14-15 anys de festival, i van portar el repertori de l'últim disc que havien gravat. I la veritat és que va estar molt bé, va ser un concert que va caure el diluvi i ese dia, i encara així se va omplir i vamos, sí, molt, molt contents. M'encanta, m'encanta. Un autèntic plaer, José. El mateix dic. Ja saben, senyores i senyors, José Duce, director d'Amistis, i tenen una obra d'art que han recuperat tradicions de la música barroca i renacentista. Desitgem el millor, espero que vagi molt bé. Teniu pensat algun concert pròximament que puguem, encara que no sigui d'este disc, però que puguem acostar-nos? De moment l'agenda la tenim un poc en stand-by, perquè en tot el tema d'eleccions se va quedar tot un poc suspens i estem esperant a veure si se concreten les dates que ja teníem pactades, però vamos, de moment no puc dir res més. Molt bé, doncs estarem atents, Molt bé. Moltes gràcies, José. A tu.